como te llevaba al despacho y ahí empezaba. Sí, claro. Tenía un pestillo, cerraba y pasaba lo que pasaba. Aquello que se te va a la cabeza y ese día pues iba con la intención de matarlo. La família ve aquí, no? I pel que tenim entès, la gent que està aquí crida el Benítez en un despatx, no? I allà el Benítez confessa. No és així. Confessar és una paraula molt forta. El que fa és reconèixer que ha passat alguna cosa. I estic anant cap a Terrades, població del Benítez. Estem parlant de masturbacions, estem parlant de fel·lacions, estem parlant de penetracions, estem parlant, en el fons, de violacions de nens que tenen edats entre 6 i 14 anys, durant 40 anys consecutius en 3 col·legis. Això és crimen en sèrie, no? Sí. ¿Hola? Sí, hola. ¿Joaquín? Sí, dime. Quan tu diguis començo. Sí, espera, encara no.